Obrir un negoci nou no és una tasca fàcil. Sempre sorgeixen dificultats que solen superar-se a base d'il·lusió i de voluntat de tirar endavant el projecte. Un exemple de voluntat emprenedora la tenim al barri de Gavamar, on durant les últimes setmanes ha anat prenent forma Kawai, un projecte de restauració creat per Òscar Manresa i que busca la clau de l'èxit en una oferta diversificada. El Kawai obre avui les portes, però la setmana passada un equip de Gavà Televisió va voler viure amb el seu propietari els nervis dels últims preparatius. Falten pocs dies perquè el complex Kawai obri les seves portes. Són dies d'ultimar detalls i de començar a treballar amb l'equip de cuina perquè tot estigui a punt per al dia de la inauguració. El cuiner Òscar Manresa ha projectat un complex on hi tenen cabuda una zona lounge, una zona de barbacoa self-service, un restaurant de tapes, una gelateria, una pista de vòlei platja i una botiga de productes de qualitat. En aquest cas, aquesta diversificació de l'oferta i innovació és una manera de capejar la crisi. La gent no pot, potser, no pot vindre a la barbacoa, però potser li ve de gust prendre una tapa o li ve de gust emportar-se a casa un gelat o prendre una copa de cava amb els amics. Llavors això, doncs diversifiquem una mica el negoci o l'espai per poder, bueno, doncs no sé, aviam cap a on va, no? Com aquí qui diu, a vegades dius, què faràs? Dic, home, el que demani la gent, no? Però que vinguin, saps? Aquest projecte, però, no neix d'un dia per l'altre. L'Òscar Manresa hi porta temps treballant i, sobretot, pensant com tirar-lo endavant, malgrat les dificultats que sempre són presents quan s'inicia un negoci. La veritat és que jo sóc veí de Gavà des de fa 15 anys i me feia molta il·lusió. Jo, amb la família, tenim diversos restaurants a Barcelona i bueno, sent de Gavà, doncs, et fa il·lusió que a casa teva, al teu poble, hi hagi una representació dels nostres restaurants. Per començar una cosa de zero i fer complir totes les normatives que existeixen avui en dia amb un projecte com cal i com aquest, són molts diners. Són molts diners que hem invertit i que segurament continuarem invertint. El que passa que si no tenim el suport dels bancs, ens costa molt. Les il·lusions, però, superen els problemes i durant aquests dies el projecte acaba de prendre forma per estar a punt quan entri el primer client. A la cuina ultimen les tapes de la carta i els operaris acaben d'adequar les instal·lacions. Ara caldrà esperar que els clients acabin de donar el veredicte a l'aposta d'Òscar Manresa. Sens dubte, però, per ell la millor recompensa serà que els clients estiguin satisfets i tornin a passar pel complex Kawai.